És gratuït del 30 d'octubre a l'1 de novembre. Els parlem ara de la primera jornada d'arxius dels Consells Comarcals de Catalunya. I és que des que es van constituir, ara fa uns anys, han crescut els recursos i les competències que han assumit. Ara, unificant criteris per gestionar la nova etapa que suposarà l'administració electrònica. L'any 1988 es van constituir els Consells Comarcals. Durant tot aquest temps, les competències i els recursos que han assumit han crescut paral·lelament als serveis i a les persones i han ajudat a consolidar aquestes entitats administratives. Això ha provocat noves demandes d'organització interna i de garantia de drets de la ciutadania. La seva estructura s'ha anat dotant de mitjans per la gestió documental, especialment mitjançant l'organització dels seus arxius, amb la contractació de tècnics o amb el suport i la col·laboració dels arxius comarcals. Per donar resposta a aquesta nova situació, aquest dijous s'ha celebrat a Terrassa la primera jornada d'arxius dels Consells Comarcals de Catalunya. Per acumulació documental, perquè hi havia un cos d'arxivers ja molt centrat a treballar-hi, perquè també tots hem d'estar implicats en que la documentació dels Consells sigui de la manera adequada i també per la pròpia eficiència, eficàcia, transparència i bon govern dels Consells, calia preguntar-se què hem de fer amb aquests arxius, com els hem de gestionar i, per tant, en aquest sentit, la jornada apareix en un moment en què penso que tots, en més o menys mesura, ajuntaments, Terrassa, en aquest cas un ajuntament avançat, de la Generalitat amb el projecte Sigeda, tots estem pensant en clau de com gestionarem aquesta nova administració, l'administració electrònica, de la qual els arxius en són un aspecte bàsic. D'una banda, s'han tractat experiències per abordar qüestions tècniques d'arxiu i gestió documental als Consells Comarcals. De l'altra, s'ha debatut sobre la relació dels arxius comarcals i els Consells en l'assessorament i el suport als municipis de la comarca. Una de les nostres obligacions i també una de les nostres vocacions és que tot això que tenim a l'abast i que conservem bé formi part del patrimoni del major número possible de ciutadans i ciutadanes. Que els ciutadans, que la ciutadania coneguin quina és la història, quin és el present i també que coneguin quins són els camins que estem triant per continuar treballant en el futur. Terrassa és la seu de l'Arxiu Comarcal del Vallès Occidental. Actualment, la Generalitat està duent a terme les obres del nou edifici de l'arxiu, que ha de ser una realitat l'any 2011 i que serà un dels més grans de tot Catalunya. Més qüestions d'avui. El pres anarquista Amadeu Casellas ha abandonat la vaga de fam després de 100 dies. En aquest període ha patit dues crisis greus i ha estat a punt d'entrar en coma. Ell mateix ha decidit posar fi a la protesta tenint en compte que ja hi havia una autorització judicial per administrar-li alimentació de manera forçosa. El pres anarquista Amadeu Casellas abandona la vaga de fam després de 100 dies per problemes greus de salut. Un grup de suport s'ha reunit davant la unitat hospitalària penitenciària de l'Hospital de Terrassa, on està ingressat Amadeu Casellas. Porta més de 100 dies en vaga de fam per protestar per l'incompliment de les promeses que li van fer el 2008 als serveis penitenciaris i al síndic de Greuges. Hi ha una sèrie de situacions que creiem que fins ara s'han estat tapant, és a dir, considerem que en el moment actual l'Amadeu Casellas tindria que estar al carrer. Recordem que no té cap delicte de sang i que porta 23 anys empresonat. Una cinquantena d'artistes defensen la llibertat de Casellas. El pres anarquista porta més de 23 anys empresonat, acusat de robatoris a entitats bancàries als anys 70 per financiar lluites obreres. Gent del món de la cultura, la política i artistes han signat un manifest exigint al govern la llibertat del pres. Els músics Gerard Quintana i Manu Chao són alguns dels signants. A la carta adreçada a la consellera de Justícia, Montserrat Tura, i al secretari general de Serveis Penitenciaris, Albert Batller, demanen una ràpida solució favorable a la dignitat del pres. Amadeu Casellas ha patit dues crisis greus i ha estat a punt d'entrar en coma, de manera que ell mateix ha decidit posar-hi fi a la vaga de fam, tenint en compte que ja hi havia una autorització judicial per administrar-li alimentació de manera forçosa. Les malalties cardiovasculars són la primera causa de mort a Espanya, per sobre i tot que el càncer. En motiu de la Setmana Cardiovascular, el Mercat de la Independència ha impulsat diverses activitats des del 2 fins al 8 de novembre. L'objectiu és fomentar un estil de vida saludable. Per això instal·laran una zona interactiva que es dirà Cardioespai.
La salut és al mercat. Amb aquesta idea, la tercera edició de la Setmana de la Salut Cardiovascular es vincula al mercat de la independència per fomentar un estil de vida que previngui les malalties relacionades amb el cor. I és que són la primera causa de mortalitat a Espanya, per davant del càncer. La Comissió Terrassa per la Salut Cardiovascular ha impulsat un seguit d'activitats del 2 al 8 de novembre. El programa Prismes de Canal Terrassa Vallès tractarà aquest tema durant la setmana, amb la participació de metges experts. La Sala Fòrum del diari Terrassa acollirà el dia 5 la conferència central de la setmana, titulada El cor al segle XXI. I una cita que no falta cada any és el passeig cardiosaludable, que ens convida a descobrir la ciutat tot caminant. Tot plegat per fomentar la prevenció. Quan parlem de salut, parlem molt de l'assistència sanitària a la malaltia. Parlem molt del seguiment de la malaltia, de com curem el malalt. I això, primer, l'Ajuntament no en té competències. I segona, home, hi ha un pas previ, no? I el pas previ és el que intentem fer és amb la Setmana de Salut Cardiovascular, que és la promoció i la prevenció de la salut. Es fa el mercat pel tema alimentari, diguem-ne, per fer és evidentment que els productes frescos són molt més cardiosaludables que tot el que pugui ser de caire manufacturar. Al Mercat de la Independència hi haurà instal·lat el Cardioespai, una petita exposició interactiva. A banda, el mercat també oferirà la possibilitat, el divendres dia 6, que els visitants mesurin el seu risc cardiovascular. Ho podran fer mirant el colesterol, la glucèmia o sabent quan mesura el seu perímetre abdominal. El Banc de Sang ja ha fet el sorteig d'entre tots els donants de la tercera Marató Solidària d'una aquarel·la del pintor terrassenc Josep Aliaga. La guanyadora es diu Amparo Díaz i durant el lliurament ha fet una crida a la població perquè es posin a la pell de qui necessita sang i es facin donants. L'aquarel·la, no sé si l'havia vist. Amparo Díaz és la guanyadora del sorteig que es va fer entre tots els donants que van participar en la tercera marató de donació de sang del passat dissabte. L'entrega del premi, una aquarel·la del pintor terrassenc Josep Aliaga, s'ha fet a les instal·lacions del Banc de Sang i Teixits de Mútua de Terrassa. El passat dia 24, 231 donants van participar en les 12 hores ininterrompudes de la marató, 90 més que en l'edició anterior. A més, els organitzadors destaquen les 60 donacions de persones que ho feien per primera vegada. És el cas de l'Amparo Díaz. Yo porque pusieron todo en Terrassa, todo de carteles, de que se donaba sangre y claro, era un sábado que iba muy bien porque como no trabajas ni nada, tienes tiempo de... Y mira, mi hija y yo fuimos sin saber nada de que daban un premio ni nada. Y mira, he sido la afortunada. Y yo quería concienciar a la gente de que se anime, que done sangre, y no solo sangre, sino donaciones de órganos, porque nos tendremos que poner en la piel del que lo necesita. El Banc de Sang i Teixits recorda que l'objectiu diari és arribar a les 50 donacions i que en el que portem de setmana només s'han aconseguit entre 25 i 30. L'Escola Bressol Esquitx, a Can Parellada, ha substituït la tradicional caldera de gas per una de més eficient i sostenible. L'objectiu és fomentar l'ús d'energies renovables i que, a més, serveixi d'estalvi. La nova caldera, que ha suposat una inversió de 40.000 euros, és de biomassa. Ara els expliquem com funciona. Escalfa aigua com ho faria una caldera de gasoil, però amb la gran diferència que funciona amb serradura i fustes residuals. És la caldera de biomassa que s'ha instal·lat a l'Escola Bressol Esquitx, a Can Parellada, i que ha posat en marxa aquest dijous l'alcalde. Això ha tingut una doble funció. Per una banda, la millora des del punt de vista energètic i de la comoditat de la pròpia escola, i per una altra banda també la possibilitat de que algunes persones que estaven a l'atur s'hagin pogut reciclar o hagin pogut intervenir i col·laborar amb la instal·lació d'aquest nou equipament. La substitució de la tradicional caldera de gas per aquesta, més eficient i sostenible, forma part del Pla Municipal per fomentar l'ús d'energies renovables i que suposin també un estalvi. Més enllà dels beneficis mediambientals, la instal·lació de la caldera al pati de l'escola ha contribuït a la qualificació professional i inserció laboral, ja que hi han treballat 8 alumnes de tallers de formació ocupacional. La caldera de biomassa de l'Escola Bressol Esquitx s'afegeix a la llista de centres d'ensenyament que disposen d'un sistema que suposa un estalvi anual de 7,5 tones d'emissions de CO2. Les escoles Bressol Somriures i Moisès, les escoles President Salvans, Maria Galí i Antoni Ubach i el Centre d'Informació Ambiental Bon Vilar ja disposen d'aquest sistema de calefacció. La soprano Maria Teresa Bert és la supervisora d'un projecte de formació per adults a l'escola La Bet i han organitzat un taller de cant i també d'educació corporal. Són unes sessions per prendre consciència de com fem servir el cos com una eina de treball.
un taller de cant i un d'educació corporal. Són les dues iniciatives que la soprano terrassenca Maria Teresa Bert supervisa en el marc d'un projecte per oferir formació de qualitat per adults en diferents matèries a l'Escola Abet. El curs de cant clàssic i repertori incideix en el treball de tècnica vocal individualitzada, basat en l'autoconeixement, la consciència corporal i l'entrenament. El curs d'educació corporal permet, a través d'exercicis concrets, afinar el nostre cos segons el mètode COSART. Es tracta de prendre consciència de la manera com estàs fent servir el cos com a una eina prèvia per proposar-te el que sigui que vulguis fer. O sigui, tant si volguessis pintar, com volguessis cuinar, com volguessis cantar, com volguessis tocar un instrument, si el teu instrument no està ben afinat, que diem nosaltres, doncs et trobaràs amb més dificultats que no pas si ja fas un treball previ d'educació corporal, de consciència corporal. Els cursos de l'Abet Plus estan plantejats des d'una perspectiva de formació més aviat pràctica i impartits per professionals, com la Maria Teresa, amb experiència en el seu àmbit. Veient la potencialitat de l'espai d'aquest centre, un cop acabades les activitats lectives, els seus responsables l'han volgut obrir a la ciutat. La gent sempre es vol formar, es vol estar formant, no? Vull dir, si vols estar al dia i vas anar reciclant. Llavors era oferir una cosa que no estigués encasillada dintre del que és tan institucional. Nosaltres parlem de cursos que són més curts, tenen una durada més curta, llavors en principi són més econòmics, que qualsevol posar-te a fer un màster suposa un sacrifici de molt temps. En canvi això és més modular, no? Ara fas un curs, després en pots fer un altre, després pots anar fent, pots anar ampliant, i això doncs creiem que és una bona fórmula. Els cursos s'han agrupat en dues àrees. D'una banda, l'Abet Plus Empresa, dirigit a persones que vulguin adquirir o consolidar coneixements de diferents aspectes d'empresa. De l'altra, l'Abet Plus Tallers, per qui vulgui conèixer matèries relacionades amb l'oci, la salut, la informàtica i la cultura, entre d'altres. La majoria són cursos curts amb un màxim de 16 hores, dues per sessió. Sempre canalitzarem cap als costats. La Universitat d'Educació a Distància ja ha inaugurat el curs i ho ha fet amb una xerrada de Joan Manuel del Pozo, conseller de la Corporació.